enguany el que hem aconseguit és anar molt més enllà, perquè hem pogut programar dues exposicions. Això ja va ser un projecte que ja el vam començar fa 2 anys, que l'any passat el vam continuar i aquest any, per tercer any consecutiu, el repetim. Però a més a més també hem aconseguit sumar més sinergies. Hem aconseguit, aprofitar encara arriben, sumar la col·laboració i la participació de les galeries d'Art de Sitges i més en concretament de la galeria Agora 3, de la mà de l'Àngels Pi i de l'Alba Gràcia, que ens han ajudat a organitzar una taula rodona. Una taula rodona que estarà centrada en la figura de Josep Maria Subirats i amb la seva relació com a artista i tan vinculat amb Sitges. En aquesta taula rodona estarà moderada per la Vinyet Panyella, tots bé sabeu, la directora dels Museus de Sitges, i intervendran amb la doctora Lourdes Tirlot, una especialista en la seva obra, i la seva filla, la Judit Subirats. Aquesta taula rodona tindrà lloc el dissabte 17 de març a les 5 de la tarda a la galeria Agora 3. Disculpeu que m'hagi avançat, però és que com que he vist que entraven elles i havia començat l'acte sense esperar-me, doncs he aprofitat i he fet aquest speech previ. Com comencem a celebrar aquesta Fira d'Art? Doncs el divendres 16 de març a les 7 de la tarda en el Centre Cultural Miramar inaugurarem l'exposició dels 21 anys del taller de la Núria Corretger. Per què ens centrem en aquest taller? Doncs perquè com a responsable del Departament de Cultura tinc molt clar que la Núria Corretger ha fet una feina a Sitges que cal tenir-la, posar-la en valor i reconèixer-la. 21 anys de trajectòria per promoure l'art a Sitges és molt important. I a més, tal com ho ha fet ella, que ho ha fet centrant-se en els adults, en els artistes i en els nens. Ella ha portat una trajectòria, la veritat és que molt, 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 molt destacable. Ha influenciat perquè diferents tècniques que els artistes que procedien d'una tècnica entressin en aquestes tècniques. Ha fet que els adults que tenien inquietuds artístiques s'entressin en aquests mons. I a més ha fet una feina molt important, que és la de promoure l'art i sobretot les diferents tècniques d'art en els nens. Quan passem allò a les tardes pel carrer Sant Sebastià o els estius, quan ell organitza els casals, veure la feina o pensar en la feina que està fent ella allà dins, realment és per felicitar-la i aplaudir-la. Ens ha preparat, en aquesta inauguració el que la Núria ha preparat és unes diverses instal·lacions d'artistes que han passat per aquests tallers. A banda també doncs, hi haurà un espai on tindrà cabuda una de les col·laboracions també que el taller de la Núria ha dut a terme, que és sempre tota la programació de... o tota l'activitat que ella ha dut a terme durant la Festa de la Poesia, que sempre s'ha encarregat de coordinar tots els aparadors que aquesta festa sempre han ofert. Crec que també cal posar un valor, vull dir, de la mateixa manera que la Festa de la Poesia és una activitat cultural molt important, l'activitat aquesta dels aparadors que any rere any la Núria ha anat liderant i ha anat preparant i programant amb els artistes i amb les persones que assisteixen en els seus tallers i la vinculació que troben amb els poetes, doncs cal fer-li també un reconeixement. Doncs res, comencem la fira amb la inauguració d'aquesta exposició i ja passem pròpiament al que seria la inauguració de la fira, que serà el dissabte 17 de març a les 11 del matí en l'embalat de la Fragata. Enguany, com suposo que ja sabeu, ateses les obres que hi ha en el passeig de canvi de paviment, doncs aquesta carpa la tenim instal·lada a la platja de la Fragata. Crec que quin lloc més emblemàtic i més bonic que tenim per celebrar els 25 anys i que això també ens dona peu doncs, a programar també diferents activitats en aquest embalat. Inaugurarem la fira a les 11 del matí i a la 1 del migdia hem programat un concert de jazz de la mà dels Apocadixis Fort.
Aquest grup està format, liderat per en Joan Pinós i tres músics més, ells ens faran un repertori de jazz. Crec que serà una bona ocasió, si el temps ens acompanya, per gaudir d'aquell entorn, i tindrem a la disposició de la gent que ens visiti doncs, una terrassa per poder-ne gaudir. Ara, si us sembla, parlaré una mica de les xifres que tenim en aquesta Fira d'Art d'enguany. Enguany tenim un total de 43 estants individuals i 6 de dobles. Per tant, és a dir que el total d'estants són 49 artistes i són 49 i els estants són 49, no? Comptant amb l'institucional. No, 41 individuals i 4 dobles, que això fa un total de 49 artistes. I tenim 46 estants. I tenim 45 estants. 45 estants, disculpa. Com s'han repartit aquests estants? Com bé sabeu, nosaltres el que intentem sempre és promoure el talent local. Enguany tindrem 11 artistes sitgetans en aquests estants, 10 artistes de la resta de la comarca del Garraf, i després ja es distribueixen tots al territori nacional. També destacar doncs, que després dels artistes de la comarca del Garraf, els que són més representats són els de la Garrotxa. Entenc que aquesta comarca també deu ser terra d'artistes. Estem satisfets de la resposta que hem rebut. L'any passat segurament recordareu que vàrem introduir uns criteris de qualitat artística perquè el que volíem fer era pujar el nivell artístic de la fira. De la mateixa manera que vàrem dignificar i pujar tot el que era l'entorn expositiu i vàrem pujar de nivell tot el que eren els estants perquè els artistes realment es trobessin acollits i que els visitants veiessin que a Sitges apostem per la cultura i per l'art més en concretament, doncs enguany hem seguit amb aquesta mateixa línia de treball. Tenim molt clar que la qualitat artística que hem aconseguit després de la criba que vam fer l'any passat i de, no cal dir, una sèrie de problemes que van sorgir a l'hora de que les persones que van quedar fora de poder exposar doncs es van trobar. Aquest any hem aconseguit que el nivell artístic hagi pujat i aquesta era la nostra finalitat. Estem satisfets amb la resposta del talent local i esperem doncs, que la fira doncs, sigui grat de tots els visitants, que esperem que augmentin. Com bé us he dit, a la tarda passaríem a la taula rodona sobre l'obra de Josep Maria Subirats, que ja us havia mencionat abans, i a les 7 de la tarda ens aniríem a la inauguració de l'altra exposició de talent local que hem programat dins d'aquesta 25 anys de Fira d'Art. Aquí el que hem volgut és retre un homenatge i fer una exposició retrospectiva de tota l'obra de l'Horacio Elena, perquè creiem que és una persona que és un artista que s'ho mereix, la seva dilatada trajectòria doncs, tots la coneixem i feia temps que no exposava aquí Sitges. Hem aconseguit de la mà de la Maribel, que això sí que la Maribel ha estat qui s'ha encarregat de seleccionar tota l'obra de l'Horacio, ells dos es van reunir i van començar a treballar, hem aconseguit, crec, que reunir les obres que més representen les diferents etapes de tota la trajectòria artística de l'Horacio Elena, i si em permets, Maribel, tu pots explicar una mica més tota aquesta proposta sí. d'exposició. Gràcies, Rosa. Doncs l'exposició de l'Horacio Elena pràcticament comença l'any 62 i acaba el 2008, és a dir, des del principi, quan ell va començar al seu país, no? Quan va començar com a artista, i fins a pràcticament fa un mes que va fer l'última obra, que són unes aquarel·les. Llavors, és una exposició que fa un viatge per tota la seva trajectòria. Crec que l'Horacio està especialment molt content perquè en aquesta exposició hem fet un gran esforç per mostrar el seu ofici d'il·lustrador, perquè l'Horacio durant més de 40 anys ha fet pràcticament 250 llibres, hem escollit 150 il·lustracions i mostrarem una mica la seva trajectòria dins el món de la il·lustració, perquè ell està considerat un dels il·lustradors catalans més importants, no?, dels nostres dies, i
Pràcticament serà això, un recorregut per tota la seva trajectòria, acabant amb el seu ofici d'il·lustrador. I bueno, per mi ha estat un regal. Ens ho hem passat molt bé. Res, agafant la línia aquesta que comentava la Maribel de la il·lustració, és cert que crec que feia temps que des de la Regidoria de Cultura no es feia cap exposició d'aquesta tècnica artística, i per això el fet d'haver escollit a l'Horacio com a artista per exposar en aquesta Fira d'Art. Tampoc serà l'única exposició que enguany hem programat en la Regidoria de Cultura per la tècnica de la il·lustració. Sitges, com segur que tots vosaltres sabeu, té grans il·lustradors i crec que en aquests moments tocava programar exposicions al voltant de la il·lustració. Per tant, acabem la programació del dissabte i ens n'anem el diumenge. Enguany, aquest diumenge, doncs, tornarem a obrir les portes a les 11 del migdia i tenim programades uns tallers familiars anomenats Mars i Liona. Com segurament tots us imagineu, això, aquests museus estan organitzats de la mà dels museus de Sitges, i aprofitant el centenari de Maricel, doncs el contingut d'aquests museus van dirigits en aquest centenari de Maricel. Aquests tallers començaran a les 11 i es faran fins a la 1. A partir de la 1 també tenim una novetat aquest any dins de la fira. Hem buscat una altra manera també de promoure i de que els artistes que ens acompanyin a la fira se sentin més protagonistes, que és la de que hi ha un jurat que hem seleccionat entre un artista sitgetà, entre una galerista sitgetana, que està allà, que és la Kate, que acaba d'arribar, i també la Maribel per la tasca que ha fet, doncs, a la fira, que ells escolliran un artista dels que exposen allà que serà la persona encarregada de fer la imatge de la Fira d'Art del 2019. Penso que és prou atractiu pels artistes que enguany participen que sàpiguen que el proper any, doncs, ells seran la imatge d'aquesta fira. És un incentiu més a la participació i a valorar la feina dels artistes que participaran. Això ho anunciarem al voltant de la 1 del migdia, i en aquest sentit, doncs, ja la fira continuarà la seva activitat normal fins a les 8 del vespre, que serà el tancament definitiu. Què hem fet per promoure també la venda d'obra dels artistes que exposen? Juntament amb la col·laboració dels museus de Sitges, hem recuperat allò que en algun moment s'havia fet, que tothom que compri obra a la fira disposarà d'entrades gratuïtes en els museus fins al 31 de març. D'aquesta manera, el que busquem és la implicació i la complicitat de tot l'entorn cultural de Sitges, vull dir, de la mà dels artistes que es posen i que coneguin tot el nostre patrimoni cultural que trobem en els museus de Sitges. A més, també enguany hem buscat també posar en valor tot el que són els nostres premis artístics, el Sant Vicenç i el Pere Jou, i hem ofert als guanyadors del Premi de Pintura i d'Escultura, doncs, que tinguin un estant en aquesta fira. Pensem que també és un reconeixement cap als premis i una possibilitat de que aquests artistes, doncs, tinguin una finestra per donar-se a conèixer. De la mateixa manera que ja fa dos anys que vam incloure a les bases la possibilitat de que poguessin exposar a Miramar, el fet de que puguin tenir un estant a la fira, doncs, pensem que també és una oportunitat força positiva per aquests artistes.